pero aquí hacemos... Alucina, el mar es está alucinando. Está muy bonito, no fuera por el frío. Igual por eso la Doncs, que comencin a sortir els jugadors que estan a punt, fa una bona estona que s'esperen, i els primers que sortiran al mig del terreny de joc són l'equip del Prebenjamí amb el Carlos Vidal i el José Valderas de Místers, Nostres. i amb els jugadors, el Samuel, l'Òscar, el David, l'Héctor, el Joan, l'Adonis, l'Eric, el Mario, la Martina, la Itzel, el Mirko, l'Òscar i el Llunes. Que se sentin els aplaudiments des d'aquí, sisplau. ¡Ese equipo, eh! Endavant amb el Prebenjamí.